A Viladecans continuem treballant per un futur millor. Més enllà dels 17 objectius de desenvolupament sostenible marcats en l'Agenda 2030 per l'ONU, hem establert 3 nous eixos de treball per seguir desenvolupant el Viladecans del futur. Aquests 3 eixos seran clau en la formulació de l'agenda urbana local. Entre els focus d'atenció hi ha l'habitatge. Fomentar la construcció d'un parc d'habitatges adequat, assequible, de qualitat i suficient per poder satisfer les necessitats socials ha de ser un dels reptes principals. Com serà l'habitatge en el futur? De quina manera garantim que tothom tingui accés a un habitatge digne? Com podem combatre les dificultats dels joves per independitzar-se? Veus factible la construcció d'un parc d'habitatges socials? T'imagines una ciutat on bona part de l'habitatge sigui eficient energèticament? Com hauria de ser l'habitatge perquè s'adapti a les noves necessitats i actuals condicions de vida? Ajuda'ns a decidir quin futur és millor per la nostra ciutat. Fem un Viladecans millor.